A l'església de la Mare de Déu de Gràcia i de Sant Josep, més coneguda com la dels Josepets, a la plaça de les Ceps, comença una ruta que pretén mostrar la cara oculta de Gràcia. Per exemple, aquí, al 1705, va ser enterrat el príncep austriac Jorge de Gessentanstad, virrei de Catalunya, comandant de l'exèrcit d'Àustria en la Guerra de Successió i, a més a més, un dels responsables que Gibraltar sigui britànic. En 1703, Jorge de Gessentanstad... Eh, ...también es muy notable porque toma el Peñón de Gibraltar... ...para la corona británica... ...y lo hace capitaneando un batallón de 300 voluntarios catalanes... ...por ese motivo, eh, en Gibraltar hay un hay una enclave... ...que se llama Catalan Bay, ¿no? la Bahía de los Catalanes... ...y muy posiblemente, gracias a eh, Jorge de Ajesendartal... ...y esos voluntarios catalanes... Hoy, ...hoy por hoy, el Peñón esté en manos británicas, ¿no? -"Gracias a un barrimol con Agud... ...para toda la seva modernidad, la seva cultura... ...y sobre todo las festas de gracia el mes de agosto... i la gent normalment ve aquí en, en massa, no? en, en aquestes èpoques de l'any, però no coneix realment la història i les curiositats del barri. És una vila molt antiga que va, va, va sorgir al segle XVII i realment, eh, com, ja que el Passeig de Gràcia connecta la ciutat medieval de Barcelona amb aquesta vila de Gràcia, realment val la pena complementar eh, en dues viles, no? Gràcia i Barcelona. No? Baixant precisament per Gran de Gràcia, els visitants arriben al carrer Carolines, on s'hi ubica la Casa Vicenç, considerat el primer projecte d'importància de Gaudí. En 1883, el joven Antonio Gaudí, que había hasta ahora, hasta ese momento, edificado eh, parte de la cascada de la, del Parque Güell amb els germans Fonseré y también había diseñado les la, las farolas de la Plaza Real, en ese momento, en 1883, él hace realidad el encargo de Manuel Vicenç, una casa de veraneo en el corazón de Gracia. I potser molts no saben que la masia Cantrilla, actualment convertida en convent, hi va ser enterrada la pitonissa de Franco, Ramona Llimargas. Eh, ¿Por qué considera Franco tan importante esta señora? La considera su vidente, su medium, su intermediaria con Dios. No olvidemos que esta guerra civil para Franco y los nacionales era una santa cruzada. Franco decía que gracias a ella incluso él llegó, llegó a ganar la guerra civil. Una quarantena de barcelonins i també veïns de Gràcia han participat en aquesta ruta que recorre la vila i en descobreix la vessant més oculta.